l'aprovació definitiva d'aquesta modificació d'ordenança que després, de fet, vam estar tractant, vam estar debatent el passat 27 d'agost, en sessió plenària també. Un cop esgotat el període de delegacions, sí que es va presentar en temps i forma una delegació del grup municipal dels socialistes. En aquestes al·legacions es recollien dos punts principalment, que ja van ser respostos, van ser contestats, perdoneu. Un parlava d'un pla de control, d'un pla d'inspeccions de les àrees de contenidors, d'aquests punts de contenidors, de què hi abocava la gent, que es pogués realitzar aquest pla d'inspeccions, i l'altre punt, el que plantejava, és una bonificació de voltant del 30% amb un sistema de qui anés com a mínim 5 cops a la vegada a la deixalleria durant el període d'un any. Aquestes al·legacions van ser contestades també, es van estudiar evidentment amb els tècnics del SIGMA i es va concloure, per una banda, és veritat que les dues van quedar desestimades, però per diferents motius, i sí que m'agradaria deixar-ho clar. La primera és perquè aquest pla d'inspeccions ja existeix, a més, com els vaig explicar, se n'ha elaborat un de més intensiu, que el que ens permetrà és encara millorar aquestes inspeccions, que el farem amb el suport dels agents cívics, que ja els estem formant, ja els estem preparant perquè, entre altres tasques, puguin elaborar també aquestes. Per tant, aquest pla ja hi és, ja existia en aquest moment i per això es desestimava, perquè ja hi era. Sí que la següent era quan demanava la bonificació. Ens sembla que amb el sistema que plantejaven de bonificació, entenc el sentit de la seva al·legació, entenc el sentit perquè, de fet, aquest Ajuntament té el compromís d'avançar cap a un sistema d'una taxa per generació, per tant, entenc el sentit del que volien expressar amb aquesta proposta, però sí que no amb el mètode o el que posaven sobre la taula, perquè ens semblava que, entre altres coses, podria generar un greuge precisament per la gent que optés per una opció de reduir, una opció de reutilitzar. Podria ser un greuge comparatiu amb la gent que finalment s'acaba desprenent d'aquests residus. També ens sembla un greuge per la gent que utilitza la deixalleria mòbil, per exemple, que aquest sistema que proposaven no ho tenia en compte, o fins i tot per aquella gent que pugui tenir algun impediment per poder-se desplaçar a la deixalleria i, per tant, també la penalitzaríem, o perquè no té un vehicle per poder portar aquests objectes, o perquè no té la capacitat física. Estic pensant, per exemple, en gent gran que no pot manipular aquests objectes que a vegades pesen força. No, per tant, entenc el sentit, entenc el rerefons de la seva proposta, però en aquest cas pensem que no era aplicable i per aquest motiu la vam descartar. Simplement era per contestar les al·legacions que s'havien presentat i simplement seria l'aprovació definitiva del que ja vam parlar fa uns mesos. Gràcies. Gràcies, senyor Sallabona. Senyor Riera o senyora Roca, volen intervenir? Senyor Riera? Sí, avui aprovem definitivament l'increment de les sancions per comportaments incívics pel que fa a relació a la recollida de deixalles. Això ens sembla molt bé i estem molt a favor. Passa que ens sembla que això és insuficient si no va acompanyat d'un nou model de recollida. Ho vam dir-ho en anteriors plens i creiem que això també ha d'anar acompanyat de vàries i moltes campanyes de sensibilització, una part pedagògica important i sobretot a nivell d'educació pel que fa a recollida selectiva. Si no hi ha un canvi substancial profund, serà complicat que aquestes noves sancions doncs puguin ajudar a la millora d'aquest sistema. I en aquest sentit, doncs, per nosaltres el canvi substancial hauria de ser un canvi de cobrament de les taxes de residus. Haurien de ser per generació. Qui més produeix ha de pagar més i també en funció de la qualitat. O sigui, el fet de reciclar i de treballar-ho millor i de gestionar-ho millor també hauria de tenir un altre tipus de taxa. I alhora, doncs, recordar el dia a dia, doncs, molts de nosaltres quan anem a llançar escombraries doncs veiem l'estat dels contenidors, que és complicat, que és un tema que està bastant al límit de saturació, residus acumulats, els pes dels contenidors, i que costa bastant. I això, abans que parlàvem de Barri Vell, el Barri Vell
anem a reciclar perquè tenim una consciència individual, cívica i de comportament, però en recullen les deixalles cada dia davant de casa, siguin separades però no siguin separades. Llavors això ho hem d'esmenar-ho quan abans i millor. I no em serveix tampoc esperar una planta de triatge, perquè la planta de triatge no ha de fer la nostra feina. Reciclar ja no és una opció. No hi ha possibilitat d'escollir amb això. Reciclar és necessari, és imprescindible i, per tant, doncs, ens falta bastant. No hi votarem en contra, perquè ens sembla correcte, però com que la trobem insuficient, en aquest cas ens abstenim. Gràcies, senyor Riera. Per al grup dels socialistes, senyor Guix. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, en tot cas, vam votar a favor d'aquesta ordenança municipal, vam fer aportacions, i vaig dir el dia que vam fer el plenari, li vaig dir al regidor si calia que els escrivies, em va dir que sí, els vaig escriure, evidentment. Uau, únicament demanàvem un pla de control, això és el mínim que es pot fer. Si tu fas una ordenança que la canvies perquè les coses no funcionen, doncs digui'm, escolti'm, no, passarem una vegada per setmana per cada barri a revisar les deixalles i posarem infraccions si veiem situacions que no són les que toquen. Bueno, tant sentit com això, i si el regidor m'està dient que ja el té, doncs em digui, ja el tenim, ja està. Però em diu, no l'acceptem l'al·legació. No me l'accepta. L'altra al·legació no me l'accepta, jo ho entenc, perquè aquesta és una ordenança governamental i jo el que feia referència, el que fèiem referència al PSC amb aquesta al·legació era, anava lligada més al que era el cost del tribut de la taxa de l'ordenança, que és en aquestes ordenances que vam aprovar el plenari passat. Per tant, doncs jo la presentaré com a al·legació en l'ordenança de deixar-hi. Simplement, aquesta ordenança, aquesta al·legació, existeix a Girona, a Palafrugell, a Salt. És a dir, hi ha moltes poblacions que ja la tenen. És a dir, la gent que participa en la recollida, que va a la deixalleria a portar deixalles pel seu compte i té un cost d'anar-hi i de gasolina i no sé què, doncs se li fa una petita modificació o bonificació a la seva taxa de deixalles que paga anualment. I ja no ens inventem res, perquè hi ha moltes ciutats que ho tenen i això és pedagogia positiva, ensenyem, reciclem i fem pedagogia de participació i que la gent participi en el que és els afers de la ciutat. Ben, això. Però ja l'escriuré i en tot cas la tornem a presentar en aquesta ordenança que vam aprovar. Ens tindrem. Gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades. Sí, senyor alcalde, gràcies. Bé, nosaltres votarem a favor de la modificació d'aquesta ordenança. De fet, només volíem aportar una sèrie de reflexions. És a dir, nosaltres saben i ho hem explicat que el nostre model de residus és el pagament per generació. Per tant, en aquest sentit, el tema de les sancions segurament no caldria, tant si opten per contenidors tancats com si opten per el porta a porta en algunes zones de la ciutat, perquè bé, tothom pagaria per el que genera i, per tant, en aquest sentit, tothom seria molt més responsable dels residus que genera. Però bé, ja que estem aprovant una ordenança de sancions, nosaltres el que ens agradaria saber és amb l'actual pla de sancions que vostès diuen que ja tenen i apliquen, quants diners s'han recaptat i on han anat invertits aquests diners. Perquè per nosaltres seria clau que qualsevol diner, tant si ja era abans com ara en aquesta ordenança, s'invertís o es posés en la bossa de canviar els contenidors i d'implementar la nova forma de recollida de residus que pensem que hauria de tenir una ciutat del segle XXI. Bàsicament perquè vostès ho saben i aquest any doncs, en les ordenances fiscals doncs, han dit que no pujarien la taxa de residus i per tant això ho assumirà l'Ajuntament i trobo que és molt oportú amb l'any que estem passant, però vostès tenen claríssim que cada vegada més aquests residus ens costaran més diners, sobretot aquesta fracció resta que la gent que separem doncs bé, seguirem pagant el mateix que la gent que no separa i no separar és lícit o no, això ja ho decidirà cadascú a casa seva, però bé, la gent que separa en aquest sentit el pagament per generació crec que és el més just que es pot establir en un model de societat doncs, tal com dèiem, del segle XXI. Per tant,
el que nosaltres demanaríem, perquè nosaltres sí que aprovarem aquesta ordenança, aquest canvi d'ordenança, el que sí que demanaríem és que ens poguessin assegurar que tots els diners que recaptaran d'aquestes sancions vagin a implementar un nou sistema de residus, perquè si no, ja em diran vostès, cada vegada diuen que implementar aquest nou sistema de residus és caríssim, però si no anem fent una mica de bossa, i crec que aquesta mica de bossa estaria bé fer-la ja doncs, amb aquest tipus de sancions, que entenc que intensificaran doncs, aquest pla de sancions actual, que pugen doncs, aquestes sancions i que també doncs, tindran més agents cívics per poder fer aquest control. Per tant, en aquest sentit, perquè si no el que estem fent és aprovant una ordenança, no abordar el pagament per generació i mentrestant anem fent una mica de maquillatge de residus i no massa res més. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Bernades. Senyor Sellabona, vol respondre als comentaris? Gràcies, senyor alcalde. Sí, intentaré anar-los contestant. El que deia el senyor Riera, comparteixo amb vostè la idea de que és una obligació, és a dir, és una obligació que tenim tots els ciutadans, absolutament tots, a reciclar, a fer una bona gestió dels residus que generem, els que encara no som capaços d'evitar i, per tant, estem generant a dia d'avui. També de la complexitat, del model, de la complexitat que a vegades té el desplegament d'un model en un moment determinat, quan la ciutat també canvia, també es fa gran, pateix molts canvis i també doncs, se'n ressenteixen. En aquest sentit, el pròxim mes de març s'iniciarà ja el procés de redacció del nou plec. Aquest nou plec ens ha de servir també per abordar aquest canvi de model, al qual ja ens van comprometre com a consistori, perquè vam portar aprovació si validaven que anàvem pel model de contenidor tancat, com abans posava sobre la taula la senyora Bernades, i per tant el pròxim mes de març del 21 ja començarem en aquesta direcció que ens ha de portar com el que nosaltres també volem, com veig que també volen els altres grups, que és aquesta taxa per generació, buscar una millor manera de tots aquests costos que hi han repercutits en una taxa molt més justa, no? Que era un concepte que havia sortit abans i en el qual estem totalment d'acord. No he fet esment, però sí que estem acabant de perfilar una campanya de sensibilització, precisament, sensibilització i informació, perquè ens sembla que ara el nostre deure, un cop hem fet aquesta modificació, és també informar a tots els ciutadans d'aquesta ordenança ha estat modificada, en quin sentit ha estat modificada, i aprofitar aquesta campanya també per fer aquesta feina de sensibilització que no podem aturar. Les aportacions que també realitzava el senyor Guix, el plaquet hi és i de veritat que n'era desestimar-la en el sentit de que celebro, que cregui que també és important i li puc compartir aquest el pla d'inspeccions perquè el tingui, perquè a més sé que és un tema que segueix de prop i per tant no hi ha cap problema. Entenc que és més un tema de forma en el moment de la desestimació, però en cap cas que estigués en contra o que no compartís que ens fes arribar aquesta petició, perquè ja li dic que em sembla que és un pas més que hem de fer, la millora de les inspeccions d'aquestes àrees de contenidors. I com deia la senyora Bernades, aquí quan entrarem un tema després més de comptabilitat, no sé si la regidora Montse Torres també en té més informació de com vincular aquesta recaptació després amb aquestes inversions. D'entrada em sembla que té molta lògica el que plantejava. Aquest any és veritat que és un any una mica complex, una mica diferent. Una, perquè hem vist que els comportaments de les persones també s'han modificat en quant a la generació de residus. És un any una mica complexa. Nosaltres pensem que és una assignatura que hi havia també pendent el tema de millorar les inspeccions. Penso que hem de ser expectants amb aquests resultats que poden venir d'aquestes millors inspeccions que farem amb els agents cívics, que són quatre persones que dedicaran una part important del seu temps a fer aquesta tasca i que jo penso que ens ha d'ajudar a millorar l'aspecte i el funcionament, sobretot, d'aquestes àrees de contenidors. Molt bé, moltes gràcies. Si els sembla bé, no hi ha cap. Senyor Guix? Per al·legacions, és que ha dit que tots els grups s'havien manifestat a favor de la taxa per generació. Nosaltres no, Sàpiga. No, doncs ho tingui molt clar, que nosaltres no estem ni a favor del porta a porta ni per la taxa per generació. Estem a favor del sistema actual. Ben fet, ben inspeccionat, amb campanyes en campanyes pedagògiques, etc., i també amb la planta de triatge que ha de triar. Però no amb aquests models que pensem que són molt complicats de posar sobre la marxa i són molt cars pels ciutadans.
Disculpi l'error, doncs, senyor Guix. Bé, aclarit aquest punt, si els hi sembla bé passaríem a votació aquesta aprovació definitiva d'aquesta ordenança. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs donaríem definitivament per aprovada aquest canvi, aquesta modificació.